En el eix segon del Pacte del Botànic, feminisme, diversitat i igualtat de tracte, vicepresidència i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, el Consell ha sigut informat de la primera estratègia valenciana contra la violència sexual 2021-2025. Les violències sexuals contra les dones i xiquetes i xiquets són un problema social global de primer ordre, arrelades en un sistema sociocultural patriarcal i masclista que opera a través del poder, el sotmetiment i el control dels seus cossos, sexualitat i vida. Voldria donar algunes dades que confirmen la necessitat d'esta estratègia contra les violències sexuals. Segons la macroenquesta de violència sobre la dona de 2019 de la Delegació del Govern contra la Violència de Gènere, l'11,5% de les dones de 18 a 24 anys afirmen haver patit violència sexual fora de l'àmbit de la parella. El 60,5% de les dones joves han patit assetjament sexual en alguna ocasió i un 34,7% l'han patit abans dels 15 anys. Només el 8% de les dones que han patit violència sexual fora de la parella han denunciat. Els principals motius per a no denunciar és ser menor d'edat quan va ocórrer, el 40,2%, i la por a no ser cregudes. El 59,1% de les agressions sexuals fora de la parella són perpetrades per coneguts de la víctima. En el cas de la violació, la xifra ascendeix fins al 81,2%, el que ens aporta una visió de que la gran majoria de les violències es donen en l'entorn familiar, veïnal o d'amistat. Dir-los també que aquesta estratègia que avui els estic contant és una mesura del Pacte Valencià contra la Violència de Gènere i Masclista i un dels objectius del seminari del Consell de Dénia. Els objectius d'aquesta estratègia són impulsar un canvi de paradigma que garantisca l'exercici ple dels drets i la llibertat de les dones, de la capacitat de decisió sobre el propi cos, sexualitat i vida i que promoga i valore unes relacions lliures, respectuoses i consensuades. Crea un instrument que permeta una acció transversal del conjunt del Consell per erradicar les violències sexuals contra les dones i dissenya eines de prevenció, així com també d'atenció a dones víctimes de violències sexuals. Aquesta estratègia naix del document elaborat pel grup de treball constituït a la Comissió de Seguiment del Pacte Valencià contra la Violència de Gènere i Masclista, al que també s'han afegit aportacions d'entitats socials de renom especialitzades en l'àmbit de les violències sexuals, així com de les conselleries en l'àmbit de les seues competències. És la primera estratègia sobre violències sexuals que existeix a la Comunitat Valenciana. Està estructurada en tres eixos i conté 10 àmbits, 53 objectius i 183 mesures que impulsarem i implementarem des del Govern valencià. L'estratègia es basa en una mirada oberta, d'ampli espectre, interseccional, perquè les violències sexuals afecten de manera diferent a les dones en funció de la seva classe social, edat, origen ètnic, situació administrativa, identitat de gènere, orientació sexual, context en el que viuen o si tenen una diversitat funcional. L'estratègia valenciana contra les violències sexuals s'estructura en tres eixos que contemplen diversos àmbits vitals, aquells en els que desenvolupem la nostra vida al llarg del temps, com són l'àmbit educatiu i cultural, el sociofamiliar i l'entorn afectiu, el laboral, el sanitari i de la salut i, finalment, el de l'espai públic amb perspectiva de gènere. Estos eixos són: eix primer, informació, sensibilització i prevenció. L'objectiu d'aquest eix són mesures educatives i de sensibilització de la societat, tant en l'àmbit educatiu formal com el no formal, com en àmbits especialment sensibles com el sociofamiliar, educatiu, laboral i espai públic. Mesures a destacar en aquest eix és l'educació afectivo-sexual obligatòria en el currículum de totes les etapes educatives a partir dels 6 anys. Desenvolupar una plataforma digital de recursos educatius en matèria d'educació afectivo-sexual adreçada a joves, moviment associatiu juvenil i professionals de la joventut. L'eix segon, investigació En l'eix segon, investigació, formació i detecció, l'objectiu és que resulta fonamental disposar de dades, instruments i professionals capacitades per a identificar els signes d'alarma. Mesures a destacar en aquest eix: elaborar un sistema d'indicadors de la violència sexual, programes formatius per sectors professionals que intervenen en prevenció i resposta a les violències sexuals. I finalment, l'eix tercer, intervenció i recuperació i suport.
L'objectiu són mesures d'intervenció, acompanyament i recuperació en casos de diferents manifestacions de les violències sexuals. Les mesures que voldríem destacar, el programa ALBA, l'atenció a itineraris d'acompanyament i alternativa sociolaboral i residencial a dones prostituïdes en situació d'explotació sexual o tracte. Programa d'abordatge de la violència sexual intrafamiliar. El model Barna Hughes, un servei que agrupa en un mateix espai persones professionals especialitzades i coordinades que intervenen en aquests casos de forma més amigable i eficaç, sobretot en l'àmbit de la infància i adolescència. Seguim en l'eix segon del Pacte del Botànic, Feminisme, Diversitat i Igualtat de Tracte, Vicepresidència i Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives. El Consell ha sigut informat del programa Cuidem, d'atenció integral a les persones majors de la Comunitat Valenciana, aquest programa. L'objectiu d'aquest programa ha sigut dissenyar i desenvolupar una nova política d'atenció integral a les persones majors, prioritzant el foment dels bons tractes, la promoció de l'envelliment actiu, la garantia de drets, la participació directa de les persones majors, la desinstitucionalització, l'acompanyament i l'atenció de proximitat. Per aconseguir aquests objectius, Cuidem es fonamenta en 5 valors: la persona com a centre de l'atenció, l'amigabilitat de l'entorn, la responsabilitat de l'administració pública, la participació i l'empoderament i la investigació i la innovació. Entre les mesures que conformen aquest programa cal destacar la iniciativa Millor a casa, que pretén unificar els actuals programes Major a casa i Menjar a casa en el programa d'ajuda a domicili, afavorint l'autonomia personal de la gent major amb una atenció de proximitat individualitzada i multidisciplinar. I el desenvolupament de la iniciativa L'Alegria de Conviure, que respon a un nou model de convivència d'atenció integral centrat en la persona, que inclou també el nou model residencial amb una millora de les ràtios professionals i la creació d'unitats de convivència reduïdes i estables. En definitiva, el que es pretén és humanitzar també els espais i estabilitzar la coordinació sociosanitària amb una mirada més social i familiar dels recursos d'atenció a persones majors. Fins ací el que jo volia informar-los sobre el Consell celebrat avui a Albocàsser. A partir d'aquest moment estic a la seva disposició per a les preguntes que vulguin formular sobre aquests temes o qualsevol altre. Moltíssimes gràcies. Sí, vicepresidenta, jo tenia una qüestió dins d'aquest pla i d'aquestes mesures. Una de les matèries o de les activitats que se van a fomentar és la implantació d'aquesta assignatura. No sé si mos pot concretar una miqueta més si parlarien ja d'implantar aquesta assignatura a partir d'aquest curs escolar, com se podria fer aquesta materialització de la mesura. I per l'altra banda també, en el altre dels eixos, que és la protecció, el suport, l'acompanyament de les dones que han sigut maltractades sexualment en l'àmbit de que han sigut prostituïdes, com se pot materialitzar també a nivell de mesures concretes i acompanyament a aquestes dones. Val. En concret, la assignatura és una qüestió que haurà de treballar ara la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport en la seqüenciació, entenc que progressiva, de la introducció curricular en totes les etapes educatives a partir de 6 anys i l'elaboració dels materials, òbviament, que tenen que formar part d'aquest contingut curricular. Respecte a la segona qüestió, hi ha diverses mesures, no? Depenent si estem en l'eix de la sensibilització o estem en l'eix de la intervenció. En l'eix de la intervenció, una de les mesures que he destacat precisament és el programa ALBA, que a més el duguem al seminari que començarà quan està vesprada, com a objectiu d'aquest semestre, que és una atenció integral i recursos residencials i rehabilitadors i de reconstrucció de les dones que han sigut víctimes d'explotació sexual o de tracte en un context de prostitució. No? És una de les mesures a destacar, n'hi ha moltes més que tenen que veure amb tots aquests àmbits. No? També està la mesura dels itineraris de la renda valenciana d'inclusió i l'equiparació al salari mínim interprofessional en el cas de dones que abandonen el seu context de prostitució. Diguem, la prestació de la renda valenciana d'inclusió s'eleva fins al salari mínim interprofessional, per exemple. Això és una mesura, de fet, que ja està implementada
se va implementar el any passat ja, és a dir, n'hi ha diverses mesures que tenen que veure amb aquesta qüestió.